Doncs avui inaugurem el curs acadèmic 2013-2014 amb la il·lusió de començar un nou curs, un curs en el que a més celebrem els 25 anys d'estudis d'informàtica a la ciutat de Girona i que ben aviat, el proper gener, farem 40 anys d'Escola Politècnica. El que volem és agrair la societat, el suport que ha donat la societat cap a l'escola, i això es materialitza en dos actes prou importants. Un és a títol personal, la medalla de la universitat al president del Consell Social, el senyor Albert Bou, i l'altre és a títol col·lectiu la distinció de l'escola al patronat de la Politècnica. Patronat d'empreses que des de fa 40 anys estan donant suport. Vivim uns moments, diguem, econòmics difícils, però crec que al mateix temps plens d'esperances, plens de possibilitats. I des del patronat el que volem és bàsicament continuar donant suport a l'escola, estar en el seu cantó, amb com podem ajudar des del patronat al trànsit, diguem, entre l'acabament dels graus al món professional i segurament amb una cosa que ens estem començant a plantejar aquests dies, que és veure quin paper podem tenir amb la formació dual. El que he pensat és, en la conferència, parlar de les eines i la saviesa, però no solament a construir eines, sinó també a utilitzar-les bé, i a utilitzar bé aquestes eines per fer noves eines. I parlar del paper dels enginyers i del paper de les universitats en el moment actual, que és un moment de crisi econòmica i de dificultats, diguem, no? I una mica amb la tesi de que probablement el que cal és tornar a omplir les empreses d'enginyers. Els enginyers són els que creen valor i els que generen nous productes i potser hem d'especular menys i produir més i crear més. Evidentment, com diuen tots, pels moments que corren és important innovar. Si fem sempre el mateix, doncs no sortim de la situació en la que estem. En el meu cas, crec que més que innovar ha sigut adaptar, i adaptar pensant sobretot en les condicions en les que es troba, en aquest cas, la selva de l'Amazònia, on hi ha uns recursos que són més abundants i uns d'altres que aquí estem més acostumats a fer servir, que allà potser són més costosos. He estat estudiant aquests darrers 5 anys a la universitat. Valoro molt positivament la qualitat dels professors i tot l'ensenyament que ens han donat durant aquests 5 anys. També crec que és important que es doni un enfoc molt pràctic a la carrera. Això, de cares al món laboral, es valora molt. I bé, crec que a banda d'això, de la qualitat dels docents, també valoro molt positivament que és molt elevada a la investigació i tot això.